Avui us ensenyaré com preparo jo els minerals. El primer és fiqueu el menjar, el feu servir. Llavors ficarem una mica d'oli, perquè quedi impregnat. Oli de blat de moro. Molt bé. I remenem molt bé. Continuem remenant. Una vegada l'oli està impregnat a totes les llavors, agafem els minerals. La proporció és que les llavors estiguin ben impregnades. Ja està. No hi ha una proporció exacta. Pots ficar més, menys, no passa res. Al final això és perquè els estómacs de l'animal treballin bé. Que la digestió la faci bé i el sistema digestiu treballi correctament. Ja està. El que aporta minerals de vitamines, això és pràcticament zero. Però serveix perquè l'animal estigui en perfecte estat de salut. Això podeu donar-li 1, 2, 3 cops a la setmana, els que vulgueu. Jo faig un parell o 3 de cops a la setmana. I ja està, bàsicament és això.